La nostra intenció és que a partir d'un petit treball manual, que és construir un artefacte que és per mesurar el temps, un rellotge de sol, intentarem explicar conceptes que a vegades no passen desapercebuts, com per exemple que entenem que definim pel temps, no? A partir d'entendre que entenem pel temps, intentarem explicar coses curioses. Per exemple, perquè nosaltres un dia el dividim en 24 hores i no en 33 o en 44. A pams, en centímetres o en quilòmetres. Per donar també el llarg i sud. És això. Cadascú farà un... És molt senzill. Ara ho veurà tothom. Perdó. Això de pintar és opcional. Si algú no vol pintar, doncs que no ho faci, però al mínim... La majoria de rellotges, els que són... Que cada dia, quan surto a passejar amb els gossos, cada dia la frase me la llegeixo i me la faig més. Vols que el nom dels vents de Galícia, Va ser sí. Set, vuit, nou i deu. Aquest sí, vam aprendre a comptar. Hem dividit en 24 trossos. Això és el que passa quan la Terra gira. Va girar sobre si mateixa. Sempre triga el mateix.